Sisè programa de Picó TV. Avui venim molt ben acompanyats, 4 persones apassionades de la meteorologia, que es presentin els mateixos. Després viatjarem a un lloc, diguem-ne, peculiar. Fins ara. Hola, soc l'Alan Alguacil, estic al Fòrum del Picó amb el nick d'Alan Garbí. M'agrada molt la meteorologia des que soc petit, segueixo molt les tempestes i també tinc una mica de vinculació amb els huracans. Hola, doncs jo em dic Arnau Vilatova, el meu nick al Fòrum del Picó és Arnau Martorell i la meva passió per la meteorologia va néixer de ben petit, potser no tenia ni 3 o 4 anys, no tenia gust de raó, però ja sortia fora del balcó i ja ma mare em deia que... i tothom em preguntava als veïns pel temps i d'aquí ja va néixer la passió i vaig anar seguint després de les previsions i fins ara. Fins ara no podia compartir aquesta experiència, però gràcies al fòrum també he pogut aprendre molt i he pogut fer noves amistats, que és molt important, i compartir les experiències. Hola, jo soc Joan Sebastián Llanos i el meu nick és Joan Piera i des de ben petit sempre veia tots els temps de les diferents cadenes de televisió i sóc un apassionat de la neu i de l'activitat solar i crec que els pròxims anys tindrem una bona temporada de fenòmens meteorològics i climatologia interessants. Hola, jo soc el Marc Rossinyol, el Marc Rossi del Fòrum, i jo des de ben petit em va agradar la meteorologia per veure l'home del temps. O sigui, sempre veient TV3, el temps era l'espai estrella tot el dia per anar a veure les previsions. I així ha sortit la meva passió per fer mapes. Jo no sé si als nostres convidats que acaben de presentar-se els agradaria visitar aquest indret del planeta. És extraordinari. Volen saber quin és? Vinga, som-hi. Es tracta de la illa de Zavodovsky, situada entre Tierra de Fuego i l'Antàrtida. Un volcà actiu ocupa una bona part de la seva superfície i emet gasos sulfurosos realment verinosos. Precisament l'abril del 2012 va entrar en erupció, podem veure aquí a través d'imatges de satèl·lit, l'enorme columna de fum. Però és que a sobre han d'afegir una població de 2 milions de pingüins que amb els seus excrements barrejats amb els gasos sulfurosos del volcà fan d'aquesta illa un racó realment curiós del nostre planeta, Illa Zavodovsky. Ja estem acabant el mes d'octubre, un mes plujós per excel·lència, temporals, alguns d'ells de llevant, baixada de temperatures, fulles dels arbres voleiant... Res d'això. Aquest mes d'octubre, si no el més calorós, serà dels més calorosos de la història climàtica a gran part de Catalunya. Les temperatures, algunes són rècord puntualment, però sobretot és la persistència d'aquesta calor. De fet, hem escollit per començar la previsió aquesta situació amb aquest quadre preciós de Sorolla, un quadre que representa aquesta calor gairebé estiuenca. Però compte que les coses canviaran i potser de forma radical, com acostuma a passar al nostre país. I no falta massa dies, però encara tenim una traca final de calor. Va, anem a veure els mapes perquè podem veure l'evolució. Aquest és el mapa previst per demà divendres. Vegin, aquí està la península Ibèrica, vegin aquest solc tan marcat en forma de V baixa. Això és una pertorbació que no podrà avançar perquè té aquesta barrera càlida, aquesta panxa calentota, que impedeix el pas cap a l'est. Per tant, la pertorbació afectarà el centre i oest de la península Ibèrica. Nosaltres estarem al sector càlid, per tant, un nou augment de les temperatures. Pot caure alguna roina, com ha passat aquesta tarda, com pot passar a les immediates hores, algun dels núvols baixos, però vaja, molt poca cosa. Anem a veure, de fet, el mapa previst de precipitacions per demà. Aquí tenim les precipitacions, les pluges, afectant moltes zones de l'oest i sobretot del centre de la península Ibèrica. Però repetim, això no avançarà. Hi ha alguna taqueta d'aquests núvols baixos que podem tenir a la costa daurada, costa central, amb alguna goteta, però vaja, xafogó bàsicament. El mapa previst per dissabte ens demostra aquesta pertorbació com efectivament ha quedat escanyada a l'oest de la península Ibèrica, formant-se una bossa d'aire fred entre el Golf de Cadis i les Illes Canàries. Nosaltres, al sector càlid, humitat, xafogó i calor, fins i tot fora de l'habitual. Això per dissabte. Anem a veure precisament el mapa de temperatures, que és prou clar, prou significatiu. Vegin, doncs, temperatures a 1.500 metres d'alçada, de 10 graus aproximadament a l'oest de la península Ibèrica i de 15 a 20 graus a tota la façana mediterrània i Balears. Déu-n'hi-do. El següent mapa és el mapa previst per diumenge. Aquí comença a canviar ja tot el panorama, tota la distribució de centres d'acció canvien de lloc. Vegin com aquella
borrar aquella baixa, aquella pertorbació, doncs se'n va cap a les Canàries, la tenim aquí baix de tot, per aquí surt, miren-la que lluny, i nosaltres encara estem amb altes pressions, però atenció perquè les baixes pressions de l'Atlàntic són molt potents, cada cop s'estan profunditzant més, segons els mapes del temps, i això implicarà doncs, que puguin avançar i escombrar la massa d'aire càlida. Però això encara no serà diumenge. De fet, el mapa previst per cert diumenge, sol, alguns núvols baixos, temperatures força altes per les dates i poca cosa més. Dilluns sí que canvia la situació, aquesta profunda perturbació de les illes britàniques començarà a enviar aire fred cap al Cantàbric amb un sol que s'anirà cada cop profunditzant més i que serà doncs, el que ens portarà un canvi de temps notable la nit de dilluns a dimarts i sobretot dimarts. Anem a veure-ho. Doncs mirin, el mapa precisament previst per dimarts ens dona aquest solc ben marcat amb unes temperatures força baixes. Clar, això és per dimarts, alguns models el posen aquí formant una bossa d'aire fred, altres el posen aquí, ho anirem veient, però vaja, que hi haurà un canvi de temps notable amb un xoc de masses d'aire que provocarà ruixats i tempestes. I potser el que molts estem esperant també, a part de les precipitacions, baixada de temperatures. Tota la massa vermellosa se'n va cap a la Mediterrània central i oriental i nosaltres estarem envaïts per una massa d'aire força més fresca, fins i tot freda. Què passarà després? Els models a més llarg termini indiquen molt moviment. Per tant, estarem a la guai, no podem precisar, però sembla que la situació vol canviar de forma dràstica a partir de dimarts. Ja ara veurà. Acabem amb una fotografia de François Caillebotte, un pintor francès del segle XIX, de finals del segle XIX, doncs amb aquesta imatge de precipitacions que probablement a partir de dimarts per fi arribaran a Catalunya. Això és tot. I acabem, com sempre, amb les teves imatges. Anem a gaudir-les. I acompanyat avui de la música d'un compositor de pel·lícules fantàstic, italià, Nino Rota. Anem a escoltar precisament un fragment de la banda sonora de la pel·lícula 8 i mig. Tot això, repetim, acompanyat de les imatges que ens haveu enviat. Res més, bona setmana, compta amb els canvis de temps a partir de dimarts, a veure si es compleixen, sembla que per fi arriba la tardor de veritat, i res més, ja ho sabeu, tota la meteo a pico.cat. Adéu-siau. Thank you.